Posa amor allà on no hi ha amor i en trauràs amor. Va dir la santa que no devia estar pensant en cambres d'hotel no beneïdes. Ara, si jo gosés entrar en qualsevol cambra d'hotel, no en podria sortir, de tan frondosa com seria la teranyina, o implacable la mel, o paralitzant la injecció de l'amor atresorat. M'hi quedaria, atònita, a mig camí de la porta i la terrassa, als peus del llit, amb una mitja aturada al genoll, dubtant per sempre més si me l'estic posant o descorrent.